Avui estem aquí a Vic i estem aquí amb una perruqueria, la perruqueria de l'Antonio Perruquer. Doncs ara anem a dintre i ja l'anem a veure, que suposo que tampoc ens espera. Això que em sembla que ens ha vist, eh? Endavant. Hola. Hola. Que es pot entrar? Es pot passar. Espera que estigui apretant la porta perquè pugui passar tot. Hola, com estàs? Com estàs? Jo t'ho demano a tu. Jo estic estupendo. Ja se't veu, ja. Tan bé com puc. I tu, com estàs? Tu fa molts anys que estàs bé, eh? Sempre has estat així en forma. Bueno, abans estàvem una mica més en forma que no pas ara, però bueno, però ens seguim... Perquè portava molta marxa, però tu encara estàs a... Fent el que podem, eh? Sí, però què fas? Vas a gimnàs o és d'aquí que no em vols tant? És d'aquí que la feina em dona molt exercici i gairebé no fa falta ni anar al gimnàs. Doncs això va bé, perquè els hi veia molts nens. No ens podem engreixar-nos perquè parats i sense caminar ens engreixem. I anem posant quilos després, quilos. I els quilos són fatals. Els quilos són horribles, eh? De moment veig que tu i jo ens conservem fort bé, eh? Jo em sembla que tu et conserves, gairebé dorms a dins el congelador, diria jo, ja. Sí, tens, és la veritat, eh? Perquè fa molts anys que et conec i et veig igual. Sí, doncs, que Déu et conservi la vista. Bueno, benvinguts a casa meva, eh? Molt bé. Eh? Venim a veure perquè portem de part d'una gent que són caïus temps, com aquesta senyora que coneixem ara que ha sortit de Taradell, doncs que de part d'unes senyores que venen per aquí, o d'uns nois o noies, no sé, perquè això s'ha escrit a la cadena, que et portem aquesta flor. Ai, moltes gràcies. Un present molt maco. El posarem al costat de les altres que tenim, que les plantes ens agraden molt i les flors donen molta vida, i més ara que és la primavera, no? Amb una peluqueria així... Com tu tens, que és animada, que sembla una mica discotequera i tot, sí, sembla una mica per fer una copa. Mira, tenim una zona de bar. Ensenya'ns-la una mica. Mira, us ensenyo la perruqueria una miqueta. Sí. Tenim aquí al fons la zona del bar del Saló, que aquí hi ha cafès, hi ha refrescos... Pots prendre un cafè, pots prendre un refresc... Pots fer un gin tònic, pots fer un mojito... El que no pots és menjar, això sí que no. Bueno, això també, perquè llavors les olors del menjar i tot... Les olors del menjar dins d'una perruqueria no són gaire maques. No són gaire maques, sí, és veritat. Però prendre una coseta de vegades es posa bé, eh? I prendre una copa mentre s'estan posant guapo o guapa agrada bastant, ja us ho dic. Sí, no me'n recordava d'això. Feia temps que no hi entrava aquí i no me'n recordava, eh? No està molt bé, aquesta part així, que és molt original. És una part molt tranquil·leta i mira, i a la gent li agrada veure coses noves i diferents. Deixem-ho que us digui que la música que s'està escoltant, en Toni, ha sigut molts anys de jockey, a part de peluquer. Molts anys de jockey, a part de peluquer, a l'antic Rock 34. El gran dijòquei del rock, el gran mite, sí senyor, molts anys, no? Molts anys treballant a baix al Queia de la Lin, que molta gent se'n recorda de la gran època que vam viure. Sí, que per desgràcia aquest jovent d'avui en dia no el poden disfrutar. No, exacte, sí, sí, això es queixen, eh? I es queixen, pobrets, em fan bastanta pena. Perquè si veiessin la teva joventut i la meva, Ho veig que ara jo de vegades em pregunto, Toni. Si nosaltres haguéssim de viure com viuen ells, què passaria? Jo moriria, directament, em sembla. No podria, de veritat. Perquè tu, a part de treballar sempre, que sempre has treballat... Jo treballava a Gramo. Quan tu que hi havia festa, eres allà. Però s'ha de treballar, però estem en aquest món per també viure la vida. I la vida s'ha de viure. I ballar i relacionar-te era una cosa que m'agradava molt. I tant que sí. Ens fem una volteta més, que vam d'anar veient com vas treballant. Aquí tenim la zona de barberia... Tota aquesta zona... Això és per nois. Aquesta és la zona dels nois, la zona barberia. Aquí és on atenem a tots els nois i on els hi tallem els cabells, els hi fem els colors i els deixem guapos. Ja m'explicaràs llavors què podem fer per aquests nois. Ara acaben d'ensenyar la... Després aquí tenim la zona dels disjòqueis, sí. Quan ens venen els disjòqueis els caps de setmana, que tenim gent aquí posant música en directe. Els caps de setmana tens el vols dir el dissabte? El divendres o dissabte? Divendres i dissabte, muntar, no? Sí. Ara aquests dies amb la pandèmia, per això ho hem frenat i esperem en els pròxims dies tornar-ho a començar una altra vegada. I donar una mica d'ambientorro. Tu creus que podrem fer-ho aviat, això? No ho sé, tot depèn de com ens portem tots. Si tots ens portem una mica bé, ens en sortirem una mica abans. Nosaltres som dels que ens portem bé. Jo em porto molt bé, només vaig al supermercat, no vaig enlloc més. No faig res més avui en dia. No voltes gaire, no? No volto gens, que no és igual. Només vaig d'aquí a casa i de casa aquí i l'extra és anar al súper. Imagina't com han canviat les coses. Ara ja és una distracció anar al súper, eh? És una excusa per sortir. Jo la meva dona per anar al súper m'havia d'arrossegar i ara se'm fa il·lusió i tot, els vull fer tots. Els faig tots, de veritat. I no mirem parells, que abans no el mirem enrere, ara mirem parells, em fa una gràcia. I així ara canvies una mica de segona cosa. Sí. Ui, te veniu cap aquí. Aquesta és la zona de les noies. Sí. Hola. Aquesta és la zona de les noies, on fem la zona de colors.
Aquí feu les noies, aquí no? Aquí fem la dona, sí. Veig que hi ha coses que no havia vist mai, jo en peluqueria. Hi ha coses en peluqueria que això, no havia vist mai. Això més o menys què és? Això són aparells d'última generació per anar més ràpids i que els colors ens durin més. Estem a l'última. L'última, estem, eh? Estem a l'última. I és guapíssima, la perruqueria teva és guapíssima. Un saló molt xulo i encara no s'ha acabat. Veniu cap aquí. Sí, sí, acabem de veure-ho, acabem de veure-ho. Bueno, encara hi ha més puestos? Sí, aquí hi ha la sala d'estètica. Aquí? Aquí és la sala d'estètica. Aquí? Oita, ara, abans d'això parlàvem d'això, que parlàvem de coses així. Has vist que hi ha preparat aquí? Parlàvem de passos d'aquests. On fem celles, llavis, retocs de maquillatge, algun tractament, i ocasionalment ens venen tatuadors i fan tatuatges, artistes molt reconeguts, tot amb cita prèvia, val? Ja ho fèiem abans de la pandèmia, sí. Perquè són un tipus de gent que es tenen molta novenada. Els tatuadors ja no són tatuadors, són artistes. I bueno, i aquí és on muntem tot el tinglado, també. Molt bé. No sabia. Quan jo estic molt cansat, també faig la migdiada. Això també, si et deixen, si et deixen. Si em deixen, que no em solen deixar mai. No, però això és bo, eh? Ja arribes a casa, ja dorms a casa. Ara. Llavors, Toni, volia demanar-te, ara que les noies ja ho saben, que les noies s'arreglen molt, es tenyeixen molt i d'allò. Els nois ara, com van ara? Parlem una mica dels nois. Els nois, avui en dia, o sigui, com ara ells, m'encanten els nois presumits. I l'home s'ha tornat superpresumit. Presumit. Ja era hora. Era hora que toquessin. I els encanten els difuminats, els degradats, anar guapos i moderns, i es fan de tot, eh? Sí, sí. Hasta es fan les permanents, que no ho havien pensat mai a la vida, quasi bé. Sí, això m'ho va dir un segà, eh? Em va dir que portava a dir, com, quin cabell tan arrissat i és permanent. Doncs ara... Sí, que et fas el permanent, sí, ara sí. Sí, sí, permanents els nois ara també. Rapadets aquí. Rapadets als laterals, costats ben curts, i aquí una mica de moldejat, que els hi cau una mica la granyeta, estan guapíssims. I tant que sí. Toni, això nosaltres a la nostra època això era impossible. Jo? Però tu sí. Jo havia estat molt adelantat, eh? Bastant adelantat. No, tu, bueno, no, bastant no, molt adelantat. Ara, pobret de mi, ja quasi bé que retiro el pare, jo també. Agafes un cabell de nigón. Jo, com no em posi una perruca i on posi la grapadora i un retolador, el pentinat ja no puc. Ai, sí. I saps anar-hi així, descapotable? A mi m'agrada anar així, peladet, eh? Sí, no em molesta. Has d'agafar que també està de moda, no? Jo m'adapto tot i penso, ara toca això, doncs toca això. I sense problema. Cada cosa al seu temps, no? I cada cosa al seu temps. Està bé. Doncs, bueno, ja m'estan avisant que tenim el temps, que tenim per fer el programa. I el tenim muntat. M'agrada molt venir a veure. M'agrada molt de veure-ho. Veig que treballes molt, veig que ho tens molt bé. Treballem molt. Que segueixes amb aquesta energia tan bona que tens. Jo sóc imparable, eh? M'agrada molt. I positiu, que això m'agrada en aquests moments. M'agrada la positivitat i d'aquesta ens en sortirem. I el que recomano a tothom, aixecar-se al dematí dient avui serà un gran dia, vamos. I va d'això. I va d'això. Amb la gent que són clients teus, ja que tu van per televisió, digue'ls alguna cosa, no? Una abraçada i petons a tots i ens veiem aviat. Doncs queda així dit, en Toni. Molt bé. Ha sigut un plaer venir a veure. A rebre-vos aquí a casa. Gràcies. I fins la propera. Fins la propera, exacte. Que ens puguem veure bé i sense això. Ara, la pròxima vegada sense morriós, eh? Sense morriós, queda dit. Que vagi bé. Va, que vagi molt bé, Marc. Adéu, adéu, Toni. Adéu. Hem anat a la peluqueria. Com ho has vist, nen? Bé, molt moderna, no? Molt moderna, no? Tu quan vas dir, anirem a una peruqueria que sembla una discoteca, dic, no pot... Pues sí. Sí que pot ser, sí. És que és com una discoteca, perquè a part ell ja ha sigut dir jockey, sí, que... pots escoltar música, et relaxo una mica. Amb el bar aquest que té aquí muntat... Pots fer un cubatet, eh? Mira, ui, però bueno, millor que no se'l faci ell, que depèn què faci, si va una mica així. En Toni porta molts anys de carrera i està superacostumat a fer el cubata, ah, sí. A fer el gin tònic, a beure aigua i treballar tranquil·lament. Tota la vida ha sigut perruquer. Sí, sí. Ja ve del seu... El seu pare era un dels grans perruquers de Vic. I de què el coneixies tu? Doncs en Toni el coneixo, a part de ser un gran perruquer, el coneixo de les discoteques. Ah, ja deia jo. Tu diràs, el món de nit ens coneixem tots. I els grandes, perquè ell és un dels grandes de la nit de Vic. Ell què feia, de DJ i prou? Era el DJ del Rock 34, de l'Inde, de tots aquests locals que durant molts anys van estar de moda aquí. No aquí, tota la plana, eh? I tu no l'havies tingut mai, de DJ?
No, perquè jo estava en un bar musical, no tenia res a veure això. Era una discoteca immensa. Mm. El meu era un bar musical. Ah, bueno. No tenia comparació. Ja, ja. M'entens? Molt bé. Aviam, anem aquí a demanar amb aquest. No, abans... Anem aquí a demanar, aviam si es tenyirà o no es tenyirà. Abans ens ha enfadat perquè ja diu que el deixem com el dolent sempre, eh? No! Sí. Tu creus que és dolent, aquest noi? No, tu no. Li dius dolent. No, jo no! Què dius tu ara? Ara em vol dir-me que jo et dic dolent. Home, Richard, sempre sóc el dolent de la pel·lícula, eh? Sempre, sempre. No, és que tens una cosa que a mi em fa molta gràcia, deixa'm que li digui que em fa gràcia, que sempre tires el continu. Clar. Bueno, ja està bé, no? Ja m'agrada. Jo crec que n'he après, eh? Perquè clar, al principi em quedava jo aquí callat, sí. I ara penso, doncs no em quedi callat, val més que digui alguna cosa. Això m'ho va dir un dia una senyora Tardella, em diu, ja està bé que es torni, que s'hi torni una mica, perquè sempre l'ataques. I vaig dir, jo l'ataco. Sí. És que m'ataquen, ho veieu que m'ataquen, no? Però bueno. Tu tenyiries el cabell? Sí, em vas fer aquesta pregunta en un altre programa. Un altre programa, sí. I no ho sé, la veritat, és una cosa que no m'he plantejat mai, però mai se sap. Però tu sí que te'l tenyiries, no, el cabell? Ho faré el dia que... Ja està, has vist? Has vist, Òscar? Ja està, ja, eh? Ja t'ho he dit jo que no contaria gaire rato, el que pot, no tira. Ja t'he fotut ara. Sí, i del cul que no hagués la gana, què passa? Va, fem una cosa, el dia que fem 50 programes que estem nosaltres fent aquest programa, et portes el cabell d'un altre color. Vale, sí, quants ens en queden? Això ho porta l'Òscar, 5 programes. D'aquí 5 programes veureu en Richard d'una altra manera. Dues setmanes. Ja està. Dues setmanes ja hi són. Bueno, una miqueta més, eh? Una miqueta més. Una miqueta més? 5 setmanes. Bueno, doncs el meu cabell de nigon o de plàstic m'hauré de posar de color. Que vagi bé, anem a un altre puesto, eh? Anem a un altre lloc, vinga. Doncs vale, doncs ara fins ara. Ara anem a un altre puesto. I ara estem aquí a la plaça del Pes de Vic. Una plaça típica del centre de Vic, al costat hi ha l'Ajuntament, i la plaça gran, la plaça grossa d'aquí Vic. I venim aquí amb una botiga que es diu Ànima, que es dedica a tot de coses de records de Vic. I anem a veure aviam què és el que té. Anem a veure? Que podem passar? Endavant! Porto companyia, ja ho veus, no? Sí, sí. Posa la mascareta. Posa la mascareta, que això és una cosa que ens hem de posar tant sí com no. Sí. Com estàs? Molt bé, sí. Ella és la Dolors. La Dolors és la propietària d'aquest local, que es dedica doncs, als records de Vic i d'altres puestos, no? Sí, el propietari del negoci, sí, sí. O sigui, tu ets el que pagues el pato, no? Que es diu? Exacte. O sigui, que pagues l'ànec. Sí, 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 fem l'ànec tot el dia. Escolta'm, que estàs molt ben situada, que estàs al centre de Vic, eh? Home, sí, molt bé. El lloc és immillorable, davant ben bé de l'oficina de turisme i al costat de la plaça. Aquesta plaça té molta vida ara perquè... Estem com estem, però de normal hi ha molta vida, és un bon lloc. Sí, sí. Bueno, tot i així, estem com estem, encara va conservant aquella vidilla. Si fos en un altre lloc, seria pitjor, eh? Sí, bueno, ara fa una mica que han tancat el restaurant d'aquí al davant i viu un ambient que... Boníssim, bueno, no? Sí, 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 veus? Està molt bé, sí. Això que fa una mica de fresqueta, eh? Poder, quan es passarà aquest programa, ho farà més bon temps, però ara ens fa una mica de fresqueta. Doncs, explica'm una mica... pots sortir un moment aquí fora? Ah, sí. Posem aquí que hi ha més llum, sí. Eh? Sí. Posa't així aquí, que tu que tinguis més llum, aquí al costat de més llum. Digues tota la teva oferta que tens per aquí. Home, hi ha moltes coses en aquesta botiga. Des de records de Vic, que és el típic imant, que és el producte per excel·lència, llavors hi ha tasses, bosses, caganers, postals... Llavors aquí hi ha samarretes, algunes posa Vic, algunes hi ha frases catalanes. Hi ha també el mocador aquell del farcellet. El mocador del farcell de tota la vida, no? Sí, bueno, ara d'aquest gènere de bambú, de molts colors, que es fa aquí a Roda, ho fan aquí al costat. Llavors també hi ha molts productes fets a mà, també, tipus d'amigurumis. També bastant tema de música, perquè aquí Vic amb l'escola de música, l'Atlàntida, després quan es fa mercat de música viva i sí. Tot això també hi ha un ambient musical molt maco. Que, per cert, després de llavors continuem, sí. Ara que parlem de música, com deu haver-hi un d'allò d'aquests, heus d'anar a tope, no?, de vendre. Sí, el que passa que ja quasi no ens en recordem, però sí, sí. Bueno, tot perquè t'ha passat un any. Sí, ha passat un any, ben esperem bé. Esperem que aquest any aviam, eh? Sí, suposem que sí, no? Hem de ser positius i pensar que sí que pot anar bé. No, malament. També tinc plantes, unes plantes que les fa una noia...
És una tècnica japonesa, són unes plantes que jo en dic que volen, i són molt divertides, també se'n venen moltes. I què fan aquestes plantes? No les he vist, Adrián? És una planta que es conreva aquí dintre, diguéssim. En aquesta bola hi ha una barreja d'argila i el compost que ella necessita per viure, i són plantes aèries. I no necessiten torratxa ni res? No, viuen així. Sí, s'han de regar de tant en tant, submergir-les amb aigua, avui les he regat totes, i ara ja fins d'aquí dues setmanes ja no cal pensar-hi. I també és una cosa original. Sí, molt original, jo no ho he vist mai. Sí. Tens també el càstig, els gegants de Vic, no? També, ui, els gegants, aquí baix. Vas a veure? Sí, i tant. Vas a veure, aquí baix, sí. Que són... És el més càstig de Vic, amb una peça de records, no? Sí, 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 aquí tenim els gegants de Vic de goma, i llavors també els hem fet així de cartró pedra, i tenim la vella, el mermel... O sigui, aquests són de goma? Aquests són de goma, tot això és goma. Mira, aquesta és la geganta del Pi, també és una de les que més es venen. Els gegants de Vic i els del Pi són els que més es venen. I tots els altres són de diferents llocs de Catalunya, de Badalona, de Morella, de Valls, de Solsona... De Torelló, no sents els de Torelló? No, tinc aquests dos de Sant Vicenç, que m'han arribat ara. I llavors aquests són del País Basc, de Saragossa... D'altres llocs, no? També, sí. Hi ha molta tradició de... Aquells també d'allà també són de Saragossa. Llavors també els fem en fusta i llavors hi fem els portadors personalitzats a sobre. Ui, aquests que són guapos. Ensenyo aquest és maco. Que guapos, aquests. Estic a mà i llavors a sota doncs hi podem posar la cara de la persona que li va regalar. Ah, està bé. I en aquest cas, doncs mira, era un nen que és portador del merma. I si, per exemple, doncs són dos, en el bou, doncs fem dos... Hòstia, que original, no? El pare i el fill, o sí. Que original, eh? Sí, és divertit, això, també. Sí, són d'aquelles coses. Els gegants es ven molt, eh? Jo és de les coses que ara mateix és el que em salva una mica, les ventes, perquè sempre hi ha nens que demanen gegants per aniversaris, sants, a vegades nens perquè els hi treuen els bolquers, perquè els hi ha caigut una dent, perquè s'han portat, han tret bones notes, o quan va acabar el confinament que tan estricte, molts nens van venir aquí a buscar un gegant perquè els havien promès els pares que es portaven bé, vindria a buscar un gegant i se'n van vendre bastants. Sí, sí. Que maco, no? Sí, sí. Ara que, quan hi ha turisme, perquè ara no n'hi deu haver-hi de turisme, no? No, ara no n'hi ha, no. La teva botiga deu ser especial, no? Sí, bueno, la sort és que tinc producte que també agrada a la gent de Vic i comarca. Bueno, això també, eh? Perquè nosaltres som d'aquí i tot això ens encanta. Sí, sí, sí. Clar, dius botiga de turisme, però també vius de la gent d'aquí, no? Local. I a vegades també el turisme, ara mateix que ja hem obert una mica la comarca, doncs tant sols et vingui gent de Barcelona o d'un altre lloc, ja és un turista. Ho comences a notar després d'aquests dies? Una mica. Clar, aquest dissabte va ser el primer dissabte que vaig obrir i ara esperem... Ah, sí, perquè tu tenies tancat, els caps de setmana. Sí, és que no podíem obrir. O sigui, aquest gènere no es podia vendre el cap de setmana? No, perquè només es podien obrir els comerços essencials. Sí, i això no és essencial, es veu. La cultura no és essencial. Es veu que... Sí, això és un mal rotllo, eh? Perquè una cosa que ha vençut, tu creus que entrar aquí dintre i comprar una peça d'aquestes... No, què va. Porta algun perill? No, cap ni un, però... Per un perill sí que t'enamoris d'alguna peça d'aquestes. Sí, aquest perill ja m'agrada. Aquest perill és molt bon perill. Totes aquestes coses m'agraden tant, m'enamoro quasi bé de tot. Sí, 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 no, això ja està bé, ja és del que es tracta, no? Alguna cosa original d'última hora? Ostres, mira, sí, bueno, ja fa temps que ho tinc aquí al taulell. Mirem-ho. Sí, són uns clauers de fuet i llangoní, bueno, de sacallona seria, sacallona i fuet. Sí, i això es ve molt, i més posa l'etiqueta que posa Vic, i són fets a mà, els fa una noia. Semen de veritat, eh? Sí, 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 el fuet fan venir ganes de mossegar. Fan venir ganes de mossegar, eh? Sí. En Gerard, que ens deia que tenia gana. És d'un dels productes que... Jo te va dir que sí, eh? Deia que tenia gana. Jo tinc una mica de rasca. Doncs aquests dos productes, això és una de les coses que venc més. Molt original, eh? De turistes, això marxa sempre. Això marxa sempre, no? Sí, sí. Que marxes les fotos de Vic, que també són molt maques. Sí, fotos de Vic, també un apartat d'angelets, que després de cara a Nadal es converteix en pessebre. En pessebre, no? I això també se n'han vengut molts, de pessebres, i... Són aquelles figures de pessebre originalíssimes, no? D'aquelles que són... Tinc de tot. Tinc d'originals i així peces úniques una mica que es trenquen. Sí. I aquest any també he aconseguit aquelles figures que anem... que van tan buscades a la Fira Santa Llúcia per la canalla que puguin jugar i com que ara hem hagut d'estar molt a casa, doncs aquest any he aconseguit figures d'aquestes de plàstic de tota la vida i que ha permès que els nens poguessin fer córrer el pessebre amunt i avall per casa...
i jugar-hi. Sí. Està bé. Sí, sí. Bueno, això és una passada, és preciós. Suposo que amb els nens també els haurà agradat moltíssim, els dos càmeres que portem, perquè veig que no paren d'anar gravant coses de per aquí dintre, sí. Que tens, bueno, tens una exposició que diguéssim amb la gent que són amics teus, clients teus, ara que veuran per televisió, digue'ls que estàs aquí, que tens obert i que poden venir a veure. Sí, sí. I dona'ls les gràcies als nostres clients. Home, sí. Jo sempre dono les gràcies a la gent de Vic i Comarca, que són els que en realitat em mantenen, perquè els turistes, allò que diuen que no es pot viure de records, ho puc corroborar. I en aquest cas costa, no? Costa. Però bueno, si tens altres complements, com regals originals, doncs la gent llavors ja et busca com a alternativa per Nadal o així, per fer regals diferents, sí. I alguns regals personalitzats també fem, doncs això també ajuda molt. I, per tant, doncs, moltes gràcies. Tens regals d'aquests que perdies de sang, que no ens de ser records, eh? Sí, per exemple, aquest any hem fet caganers personalitzats, també, i s'han vengut, sí, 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 tant que sí. I, bueno, abans que marxi, no torno a agafar, que portem per ella, eh? Bé, moltes gràcies. Dolors, que ha sigut un plaer venir a veure. Mira, demà és el meu sant, ja m'has avançat. Demà és la mare dels Dolors? Doncs mira, doncs que vagi per adelantar per al teu sant. Molt bé, moltes gràcies. Doncs molt amables. Doncs, ja la cuidaré bé. Ha sigut maquíssima nit a veure a tu, amb una botiga tan entranyable, tan bonica, tan ple de coses precioses, i que per molts anys puguis estar-hi i nosaltres puguem venir a veure. Moltes gràcies, esperem que sí. Molt bé, Dolors, merci, eh? Bé. Que vagi bé, adéu. Adéu-siau. Bueno... Què us ha semblat, nens? Què t'ha semblat, Gerard? Comencem per tu avui. Bé, suposo que hi ha moltes coses, no? Moltes coses diferents i que crec que cadascú pot trobar una cosa que li agrada, un petit record de Vic o de comarca, no? Per emportar-se a casa seu. I nosaltres que som d'aquí, tu què compris? Per una cosa d'aquí, ara que t'ha agradat el que diguis això, m'ha fet peça. A part de la llengonissa, perquè ell té gana. Home, el fuet aquell no hagués estat malament. No sé, suposo que... alguna samarreta, alguna cosa així. Prefereixo sempre coses que em siguin útils que una cosa que s'acabi omplint de pols. Vull dir que suposo que una samarreta... Coses així com això que penyes a la nevera, cosetes així que et recorden Vic, o els gegants que tinguis un paio per posar-los, són sí. Coses que llavors ho mires i dius, bueno... Sí, sí, perquè tu, Richard, què t'emportaries d'aquí? Els gegants. Els gegants, doncs ja saps. Sí, sí, jo, sí, sí, és una de les coses que sempre m'han fet peça. Veus que bé. I amb el nen què diu? Tu, d'aquí dintre, què és el que més t'ha agradat? Jo, el clauer aquest últim. Perquè... Un altre també. Sí, però... Has vist, Gerard, un altre que té gana, eh? No, perquè... Dolors, els estic demanant que els hi ha agradat i tots diuen el clauer aquest últim, perquè com que aquesta hora tenen ganes de berenar, és el que els ha posat més bé. I els gots de xupito que he vist, perquè jo quan es podia viatjar, quan anava a algun lloc, doncs m'emportava un got de xupito de cada lloc que anava. Doncs a Vic, com som de Vic... Eren de record del puesto? Sí, sí, d'aquells que posaves, si anaves a Berlín, un got que posava a Berlín, o... Doncs mira, tenia col·lecció. O els amics que anaven aquí o anaven allà, doncs també m'emportaven. Mira. Ja veieu, el que hi ha aquí. Teniu tot aquí que... per buscar una cosa de records o per fer... o per enviar a algú que tingui un record de Vic, ja ho teniu. Sí, sí, hi ha de tot, hi ha de tot. Hi ha de tot, eh? Doncs la setmana que ve hi tornarem. Eh? Espera, què dius? Què dius? Què és això? La porteta del ratolí. Ai, sí, guita! Nens, la porteta del ratolí. Perquè els nens hi vinguin a portar les dentetes. Ah, vale! Sí, oi que és original, això, no ho sabíem. Sí, sí, i a vegades doncs, et trobes que algú li ha portat alguna cosa de menjar amb el ratolí, o així és quan arribo. Ai, que maco! No l'he vist mai, el ratolí, però hi és, eh? Bueno, sí, sí, deu ser-hi quan tothom, deu venir quan tothom dorm. Segur. Com està manat, no? Molt maco, molt original, eh? Sí, sí. Doncs, si tanquem la porta, que ja la deu obrir ell, com bé, eh? Que vagi bé, Dolors. Molt bé, gràcies. Adéu. I per molts anys, eh? Per demà. Adéu. Bé, ens hem enterat també que demà és la mare dels Dolors, de totes les Dolors que ens miren. Bé, ja quan passarem el programa ja haurà passat Santa Dolors. Però, bé, felicitats per endavant. O amb retras. Doncs fins la setmana que ve. Adéu-siau. Adéu-siau.